La ciutat de Balaguer ha acollit tot un seguit d'actes amb motiu de la nit de la sardana. Els actes han començat al Museu de la Noguera, on s'ha ofert una visita comentada a l'exposició Costumari Balaguerí, Folklore i Tradicions, en la qual es proposa un recorregut històric per les expressions materials de la memòria de les festes, els costums i la cultura popular de la ciutat. Seguidament, a les 6 de la tarda, a la sala d'actes de la Casa de la Paeria, s'ha fet entrega de diversos premis i obsequis a les colles sardanistes amb motiu de la cloenda del 47è concurs de colles sardanistes de la Terra Ferma. Entre els diferents premiats destaquen pel que fa a la categoria de lluïment gran la colla Dolphin Fair de Lleida, que ha estat la guanyadora, la segueixen Fons de Valldans de Pons, que ha quedat segona, i la colla balaguerina Verge del Miracle, que ha estat la tercera del campionat. Des de la colla Dolphin Fair han mostrat la seva satisfacció alhora que estan força motivats per anar a nous concursos. Tenim moltes ganes d'avançar cap endavant, de continuar amb les nostres colles, estem molt motivats per assajar, per anar als concursos i per guanyar. El president de la Federació Sardanista de les Comarques de Lleida, Carles Vall, ha parlat d'un acte de cloenda, que és una festa major de la sardana, i ha remarcat el treball que es fa des de la Federació a través del programa Saltem i Ballem per a sumar noves colles joves. Tenim 3.000 alumnes enguany. El que hem de mirar, i ho estem intentant, que aquests 3.000 alumnes no es quedin al camí, sinó que fructifiquin i surtin colles joves, que puguin anar als concursos i puguin tindre una continuació amb el món de la sardana. Els actes han continuat al Teatre Municipal amb l'espectacle familiar Les Mil i una nits, de la Cobla La Principal del Llobregat, un espectacle que ha aglutinat diverses músiques per entrellaçar la brillant història de la princesa Xeresat, els seus contes de Les Mil i una nits i el so de la Cobla, amb la música existent i de nova creació per a aquest espectacle. Un espectacle que ha comptat amb la participació del reconegut actor Enric Arquimbau. I es tracta d'explicar 3 contes dels de Les Mil i una nits. Expliquem 3 contes i la música de Rimsky-Korsakov, la Xerezada, la música de Xerezada els il·lustra magistralment. És així de simple i de senzill. És una música i una proposta apta per a tots els públics, diguéssim, molt familiar i amb una música sensacional i que segur que desperta vocacions musicals. Després de l'espectacle, la nit de la sardana ha continuat amb el tradicional sopar que s'ha celebrat al pavelló Molí de l'Esquerrà, on també s'han lliurat els Premis Sardalleda i Rotllana. El Premi Sardalleda s'ha atorgat al diari Segre en agraïment pels 25 anys de la publicació setmanal d'informació sardanista Sardanejant. Igualment també s'ha reconegut la tasca del diari La Mañana. El Premi Rotllana, d'altra banda, ha estat pel periodista Xavier Solà, director i presentador del programa La nit dels ignorants, a Catalunya Ràdio. En aquest cas, el guardó distingeix la contribució a la difusió del món sardanista i de la música de sardana de forma habitual amb l'emissió normalitzada de la dansa catalana en aquest programa. Xavier Solà ha agraït aquest reconeixement. Només ens tenim a nosaltres. Si no ho fem, de fora no vindrà ningú. Això tinguem-ho clar. Per tant, me n'alegro de veure aquesta vitalitat, aquesta intergeneració tan maca i per molts anys. La nit de la sardana ha acabat amb la ballada de sardanes monogràfiques del compositor Jordi Molina a càrrec de la Cobla La Principal del Llobregat. Amb aquesta ballada monogràfica, l'organització ha volgut retre un petit homenatge a un dels compositors més prolífics del panorama sardanista actual. Molina és intèrpret de tenora i compositor i al llarg de la seva trajectòria artística ha estat destacat en diversos reconeixements. Un cop acabades les sardanes, la festa ha continuat amb l'actuació de Marc Canglarill, un cantant de Solsona. D'altra banda, la programació de Balaguer, capital de la sardana 2022, acabarà el dissabte 25 de febrer amb la cloenda del Campionat de Colles de Catalunya i l'espectacle de fusió entre l'Opardal Roquer i la Cobla Sant Jordi. Finalment, diumenge, dia 26, concert de cloenda de la capitalitat amb la Cobla Mil·lenària de Perpinyà.